del 29% dels vots al 42% en 20% dels vots. Això vol dir un increment del 45% dels vots respecte al 2019. Tot i baixar la participació, hem passat de 4.357 vots a 5.423, per tant hem incrementat un 24%. Tot i baixar la participació, i això vol dir de 7 a 10 igualant aquell resultat que vam traure el 2007, la primera vegada que vam governar. Per tant, és molt evident que els tortosins i tortosines han parlat de forma molt clara. Hem guanyat, com dic, a tots els barris, hem millorat el resultat de forma substancial, hem pujat fins al 42% dels vots i de 7 a 10 regidors, un resultat que només havia passat una vegada a la vida a nivell de Tortosa. I per tant, jo vull avui donar les gràcies a tots per aquest resultat espectacular, als tortosins i tortosines, evidentment els que ens han fet confiança, però des del primer moment sempre vam dir i sempre he dit i sempre he mantingut que seria i que tinc la voluntat de ser l'alcaldessa de tots els tortosins i tortosines, com hem fet fins ara, i per tant això ho seguiré fent. Evidentment, porto tota la campanya insistint que s'ha de respectar el que digui la majoria, però esta vegada ha quedat claríssim que som els únics que hem pujat en vots i en regidors, que per tant no s'entendria de cap manera que no respectés la llista més votada, i que som l'equip que ha tingut la confiança de la majoria dels tortosins i tortosines, i per tant estem disposats a seguir governant la ciutat perquè creiem que la gent ens ha donat esta confiança. Per tant, esperem que així sigui, estem convençuts que així serà, perquè no pot ser d'una altra manera i perquè creiem que s'ha de respectar, evidentment, la llista més votada. Diria que és que qui ha guanyat les eleccions a Tortosa han sigut les esquerres per tercera vegada consecutiva, en un 45% de vots contra un 42% de vots que ha acabat aglutinant, no, la candidatura de Roger. Per tant, des del 2015 fins avui, és evident, no, que Tortosa és una ciutat majoritàriament progressista, que vota de manera majoritàriament de progrés també. Tenim 10 regidors contra 11 regidors d'esquerres, i evidentment des de la nostra coalició el que farem, i de fet ja hem fet, és emplaçar a la resta de formacions polítiques, tant a Esquerra Republicana com a la CUP, per a configurar un govern alternatiu, un govern de progrés, un govern de canvi, que és el que la majoria de tortosins i tortosines avui han expressat una vegada més, per tercera vegada, a les urnes a la nostra ciutat. Necessitem, no, la suma de les tres forces d'esquerres, perquè són 11 regidors davant dels altres 10, i a partir d'aquí el que sempre hem dit des de la nostra candidatura, que pensem que el lògic, no, és que precisament hi hagués un acord en aquesta línia, i més també, no, vistos els resultats electorals d'avui.